Antonio López per dir així. Gràcies a, bueno, a tots els que formeu part del grup AU, de l'Associació de Paleontologia de Mineralogia, per donar-nos sempre l'oportunitat de poder fer la presentació d'aquesta revista, no? Que per nosaltres és molt important, no? una revista de científica com aquesta. Doncs que sempre puguem presentar la onda, sempre estem encantats, no? de poder contar aquestes presentacions. Sempre, de normal, se fan a final, sempre se fan a final llibre. Però sí que és veritat que este any se mos va dir la possibilitat de poder fer-la fora de la fira i mos va aparèixer bé perquè realment d'aquesta manera la podíem ficar en un enclau tan bonic i tan important per a la onda com és el model de la resta. El recentment estrenat com a onda natural, que pues, tenia un momentet, mireu baix el que s'ha fet. Doncs perquè una de les prioritats que teníem en aquest equip de govern va ser el poder donar-li vida a este edifici, no? Havia estat parat uns anys o mig parat i la veritat és que era una llàstima que unes col·leccions tan bones com aquestes, que realment tenim una col·lecció de paleontologia i de mineralogia que molts municipis tindrien, no sé, deuen estar envejosos del que tenim perquè molts estarien somiant ja sé, tindre-les. I bueno, és una col·lecció que tenim molt important que pareix que no se li dona el valor que se li tinga de donar per la importància que té i això és gràcies al treball que fan el grup de paleontologia i mineralogia de la Xilota. Nosaltres hem d'estar agraïts i crec que hem de ficar en valor aquest treball que feu, vosaltres que esteu així, de la millor manera que puguem, no? I una de les maneres era poder obrir l'Onda Natura en la planta de baix per donar-li també vida així. Ara s'està obert els caps de setmana, ja tenim, s'estan venint visites que a part de veure el que s'ha fet baix, pugen així i fer bé aquesta magnífica col·lecció que tenim, no? Pensem que és una aposta que teníem que era important i que era necessària i que evidentment no està acabat. Que si no m'equivoque, si dic que no serà, aquest any se farà alguna actuació més? Sí, sí. Una porta. Una porta. Una porta. Es farà també una fotografia, una visita. Exacte. També perquè la intenció és poder atraure més turisme i també que la gent del poble puga aprendre moltes coses que tenim de la nostra Serra d'Espadà i també de poder gaudir d'aquestes col·leccions, no? Bueno, dit això, que jo no us vaig a parlar de la revista, això ja faig una així per parlar-ho bé. Nosaltres simplement recordar que sempre estarem reposant aquest tipus d'iniciatives que són molt importants. De fet, ara d'ací poc hem fet amb unes jornades científiques en col·laboració amb la Caixa Rural, el mes que ve. No, este mes, que avui estem a març, a final d'este mes. Perquè pensem que és important, no? Que totes aquestes iniciatives que van en la divulgació i en la difusió de la ciència són importants, sobretot per a les nostres xiquetes i les nostres xiquetes que tenen que donar el valor que s'ha de fer. Sense més, un plaer tindré a Joan un any més presentant la revista i recordar moltes gràcies a tots per haver vingut. Joan, gràcies a tot el món. Gràcies per la presentació una vegada més i connectant amb tot el que està dient d'ací no res, la setmana que ve ja passarà per ací per la col·lecció paleontològica mineralògica quan feu uns 4-6 xiquets de 5è de primària del tot el centre de poble, d'acord? Com venim fent ja fa 2 anys. És interessant, és una experiència molt bonica. Bé, el motiu de fer nosaltres alguna cosa és perquè les dues associacions, la companyia de Planeta Ateneu de Natura, que són tres, la paleontològica i el grup AU, són els editors de la revista, d'acord? Que és el número 8, i per nosaltres també és un repte aconseguir durant tot l'any publicacions en una mitja de 14 productors de revista, que vols que saber si ja és alta, no? I això ve acompanyat de més actuacions. En funció de l'Ajuntament que ens pot fer una ajuda, com és Casa Sonda, o com és Vila-real, com és Castelló, com és la UGI, com és, d'acord amb les presentacions. Sí o sí, un poc per quedar bé i per complir en parròquia. És a dir, d'acord? Avui tocava el tal i he de disculpar l'absència dels meus companys perquè, sobretot, crec que s'ha acabat d'operar. Aleshores, no podíem passar.
Bé, i perquè ahir també, ahir dijous, va acabar el cicle de conferències. És a dir, nosaltres tots els anys, tots els dijous de febrer, seleccionem una de les... seleccionem quatre conferències dels que s'inclouen aquest any i se presenten en l'any assegut, en el Museu d'Art, Salvador Arte del Museu d'Art. I ahir vam acabar una xerrada impressionant sobre els tsunamis, que ara deixa, jo diré quatre coses, sobre els tsunamis a la Serra d'Inta, d'acord? I en Talcocedre i Tinsco, d'acord? Què és el que queda? Els tsunamis actuals. I jo diria, socorro, algun dia que plegui a mi davant, Actuals, Bé, va ser una xerrada, a més en el català menorquí, d'acord? Els alumnes em van eixir allí en el camp marejat, de tant de sac, de tant d'es, i de fet un llenguatge tancat, que per expressió, compartint llengua. Bé, doncs bé, la revista Nebus funciona gràcies a l'Almoina, la meva llengua, no? La llengua castellana, sí. Hi ha una sèrie d'institucions, l'Acadèmia Valenciana, la pròpia Conselleria, els ajuntaments de Bonegarra i la Real Onda, l'Ajuntament de Castelló, i ja està la UCI però al revés, Imagineu-vos ahir, l'ordinador, la Fundació Càtedra de Pinsol i Ligones i l'Institut d'Estudis Catalans. Són els que d'alguna manera s'ajuden econòmicament en les despeses de la revista en color. D'acord? Això fa que, de moment, tinguem pactat entre els tres grups el no gastar-nos diners, mentre hi ha institucions que, si no estan oferint, això sí o sí, perquè és l'única revista de caràcter científic al voltant de les ciències de la Terra que hi ha a Castelló i la segona o tercera a nivell de Comunitat Valenciana. O sigui, això no és molt freqüent, tot i tindre universitat, d'acord? I és que som atrevits, això ho sé, i és que som molt atrevits. I ahir ens ho recordava, ahir el xic este es va llevar la cara, jo també vull dir-vos el nom, es llevava la cara dient que la revista, el fet de no estar lligada a cap universitat, genera cels, genera gelosia. Estos que voldran, no? Estos que voldran. Com són d'atrevits que escriuen així sobre? Com són d'atrevits que descriuen, bategen espècies noves? O que hi van 14 doctors que no tenen cap relació acadèmica a la universitat? I és que això també existeix. I que la investigació, a pesar de la universitat, que té molts problemes, d'acord? Molts problemes d'endogàmia i de romanços entre els departaments, nosaltres estem lliures de totes les situacions. I això ens passa, això lliures. Gràcies a l'Ajuntament d'Onda, una vegada més perquè ens acull. Tenim ahir els logos de les tres associacions, Ateneu de Natura i les dos de Onda. Bé, Nemus és una revista científica, és única a les comarques de Castelló i tira endavant gràcies a les institucions que hem vist abans. Està arrelada al territori i té, com a rerefons, la intenció de conèixer per conservar. És important conèixer, d'acord? I la millor manera de conèixer és allò que els científics fan al camp, portar-lo al paper, i això és molt arriscat. I és molt arriscat perquè, en independència de la tirada, en internet està tot. I aquesta revista es desplaça per tot el món. Òbviament, els continguts d'aquesta revista en concret, té un pòrtic, ara diré el que és, 3 articles i 4 ressenyes. Han participat 42 autors, han col·laborat 39 revisors externs, que no són els autors, que quan hi ha un article sabíeu que hi ha que enviar-lo a dues persones, almenys, per a que facin la crítica anònimament i facin una crítica científica. Queda molt l'atenció, perquè el fet de batejar una espècie nova és una cosa molt important. El que passa és que la nostra paleontologia, i com diem, la nostra col·lecció de paleontologia de baix és d'invertebrats. I sembla que estan tenint ressò els vertebrats. Quan apareix un os de dinosaure, encara que no sigui espècie nova, dius, ja, socorro, sí, os de dinosaure. Baix n'hi ha no sé quantes espècies noves, i estan baix en la col·lecció. Jo sempre li dic, marró, no t'acalores que ningú es profeta a casa seva. Això és així, i no passa absolutament res. No passa absolutament res. Però bé, té el seu valor,
I la posada en valor és precisament escriure. I què? Escriure significa posar la careta. Quan ho escriu, el risc de posar la palabra. Clarament. D'ahí les correccions científiques que s'han fet. Això és fàcil, la ciència actua així. D'acord? I el que posa la cara, d'acord, és el responsable d'això, si ho fa bé o ho fa mal. I la ciència per això és molt cruel. Per això la ciència és cruel. Perquè és molt objectiva i va en línia recta. I veïn, esta vegada, quasi me l'han dedicat a mi. Aquí és l'espècie de la qual jo vaig fer la tesi doctoral. D'acord? I que continuo estudiant-la i que una de les xerrades que s'han fet en guany, la cultura de Pedro, són els 30 anys de seguiment que jo actualment porto en el Pla de Catalans per Romà. D'acord? I van concluir en que fora a buscar la nostra ajuda, no mitjana, en Pla de Catalans, que fora la portada. Per què? La Venus de Botticelli. La Venus de Botticelli relacionada en el suport on està la Venus, que és una vecina. D'acord? L'obra d'art, l'obra d'art, d'acord, té de suport una petxina, i és un pecten. És el pecten, en aquest cas, el pecten maximus, que és la petxina de Santiago, de Sant Jaume. Correcte? Aleshores, aprofitem per a dir exactament quines petxines i quins fòssils descrits sobre petxines d'aquesta família tenim a ser la província d'aquesta. Correcte? Doncs bé. Tenim el dobrei, el llenci, el cosurari, precisament el cosurari, jo estic fart d'intentar rebuscar, perquè és una espècie descrita en província de Castelló i no l'hem tornat a trobar. Està descrita a Vilanova, i no hi ha manera de trobar la cosurada dels nassos, però ahir estem dalt que tenim. Més, els articles, començaré a dir, precisament, aquest és el d'ahir. Aquesta és la xerrada que va fer aquest xic sobre la presència de tsunamis ací a la província de Castelló, justament a la Serra Tibetà. Per la característica que té la serra que dona al mar, aleshores les pedres arriben dins l'aigua. Correcte? I en el moment que el terratrèmol s'origina al Marroc, perdó, a Algèria, a les costes d'Algèria, aleshores això va, se desplaça en 20 minuts, en 20 minuts aplega les costes de Castelló. És una cosa increïble, però certa. El que passa són tsunamis, entre cometes, xicotets, que poden ser confosos amb tempestes, temporals de llevant, però no, són tsunamis. I l'aigua té una força increïble. Aleshores, si coneixeu Ulta, si coneixeu la Serra de Ulta i alguna vegada heu anat allí, diguem així amb paraules psicotetes, a la platja nudista, diguem així, entre Peníscola i el Cossebre, que està a Ulta, hi ha un camí que la Junta, tot el que està davant, d'acord? I sos cantals que n'hi ha tancats, i les peces, això són procedència de tsunamis. El darrer tsunami es va produir en el 2011. Això va ser la xerrada densíssima, que és tot matemàtica pura, com és tota la raó. Sí o sí. Un altre article se centra en el cocodril de Calafonda. Això està en el Miocè de Tarragona. I això són dos dents, no? Són de 10 mil·límetres, no són molt grans. I el que es diu que és la primera descripció de les dents de cocodril al Tarragona. I es posa en discussió, precisament, el debat de l'existència de cocodrils marins. Del Miocè no fa tants anys, no fa tants milions d'anys. D'acord? Estem parlant de 25 milions d'anys només. Quan els que heu vingut i sou molta majoria, que heu vingut a vore les pedres a Morella, estem parlant en Morella la Vella, el cap de Vinyet, de 127 milions d'anys. D'acord? I al voltant d'això, doncs bé, és també l'altèlica, diguem, no? I aleshores s'analitzen, hi ha hagut contestacions, hi ha hagut resposta científica, ja n'hi ha qui no el pensa en Xina, que pensa que és un altre no sé què, ja està en discussió científica que és del que es tracta. La ciència està per a discutir-se, correcte? Bé, una altra, mira, aquesta és una altra, i s'ha pensat més que la vaig trobar allà a Vallibona, i precisament Enric Fornet, que és el que la bateja, li posa el nom de Peter Wally, dedicada al nostre company Vicent Wally. La majoria us ho coneixeu, una peça preciosa. I Manolo, no n'ha tornat així en cap de conquista, eh? S'ha de l'èxit darrere, eh? En la categoria. Vaig tindre la sort. I així tenim una altra descripció.
i aquesta precisament és la segona espècie descrita així a Onda i que en aquest cas se la dedica a García Vivesco, que és el germà d'aquest senyor d'allí, Manolo, Juan Antonio, que és el company de Manolo en les publicacions que tenim. I és la segona espècie descrita a Onda, la primera, de la part dedicada a mi, que és la petxineta, que és la xicoteta. Correcte? Doncs bé, és un global, és un emissor, com veieu, que és el germà de les estrelles de mar, de 5 angulacres, d'acord? I també pertany a l'altra inferior, i es troba Onda, i Onda pensem que està dins de la subconca del Peñalolosa i dins de la conca del Maestrat. Ahí vos heu de fer un... És que no esteu curats en aquest tema, heu de pensar que oblideu-vos del Maestrat polític, d'acord? Del Maestrat administratiu, no penseu en Moreta. El Maestrat és una denominació geològica, mundial. El Maestrat està a Mèxic i està a Xina, correcte? O sigui que això heu de fer... Passa que tenim tan prop Morella, tan prop el Maestrat, que els noms estos són tan familiars per a nosaltres que, però, les margues de Forcall, on s'inclou Morella la Vella i on s'inclou Cap de Vinyet, són formacions, són membres, són denominacions científiques que algun científic també les va batejar. Correcte? Bé, dit això, és la segona espècie fòssil que es descriu a Onda, també la tenim abans, d'acord? I s'ha dedicat a Pantones, a Pantones Arcientes. Bé. Després, una altra espècie nova dedicada a Pelu, és un paleontòleg excel·lent, este sí que és catedràtic de l'Autònoma de Madrid, d'acord? Va vindre ací a Onda quan vam fer el congrés, segur que vam fer dos congressos i estem pendent de fer el tercer congrés, que haurà de ser després d'eleccions, això és així, si se fa abans d'eleccions, ens posaran, ens enganaran allò dit i no és clar, després d'eleccions, tranquil·lament, farem el congrés. D'acord? Per què? Què incloem en els congressos? Els congressos, d'alguna manera, presentem, això sí, en aquest interval de 2-3 anys, d'acord? Doncs tot això que ha ocorregut de nou, si es dedica a fer-ho, d'acord? Un pantó, un palentó. Bé, més, també ja fa 2-3 números que a la revista col·laboren amb la COVID, són els que s'encarreguen de l'estudi dels moluscs, d'alguna manera, actuals. Actuals, és a dir, hi ha espècies actuals, vives, d'acord, que no estan descrites. Dius, com collo no està descrit un mitjo d'això? Doncs només mireu el tamany, no? Mireu la grandària, és un mil·límetre. És un cargol que s'ha de gran. És un cargol que pot passar perfectament desapercebut en qualsevol fonteta. La vegada anterior, en la revista anterior, em van descriure dos en una font de segon. D'acord? Doncs bé, en aquest cas, apareixen dos articles sobre dos cargols més actuals i tornats a batejar. Són dues espècies d'homes, són molt minuts, que viuen a l'interior de la font i en aquest cas pertanyen a Cantàbria. No fem polls, mai, a intervencions. Les revistes són científiques i estan obertes a... No fem polls tampoc a la llengua, encara que la llengua prioritària sigui la valencià. Qualsevol espècie nova. Fixeu-vos, si té de llargària un mil·límetre, tindrà una quarta de mil·límetre, d'ample. O sigui que és un caragolingo de no res. Bé, diu, això és l'extremes indígenes, no podem no passar res. Bé, es descriu l'hàbitat interior de fons, torna a certes estudis i col·labora, en aquest cas, en la descripció, amb acòlegs del Museu d'Història Natural de l'Universitat de Santiago, també, i de l'Associació Catalana de Malacologia. De Borriana, Herrero Gallego, Emilio Laguna i Juan Pérez. Emilio Laguna va donar l'anterior una conferència magistral sobre la figura de Cabanilles, d'acord? Ningú és acadèmic, tots són doctors en ciències biològiques, en l'especialitat de botànica, però el que és aficionat, no són aficionats, són professionals de la botànica. Però tornem a dir que no són, no es tenen un lligam acadèmic com no tenim nosaltres. Correcte? I això ens fa gràcia, ens fa gràcia. Doncs bé, en aquest cas, li posen en un nom raro que el que vulgui veure que ja se'n llegia, sense peres. És d'esquip, és un novíbri, penseu que en les plantes és molt freqüent la hibridació, plantes de la mateixa gènere, i l'article d'Enriquís Robert Rosselló, ja que s'ha jubilat ara de 18 i 18, és un professor
de Borrell, control de institut. Bé, i en este cas, Miguel Tirado, a més del grup Pau, d'acord, fa un anàlisi importantíssim, importantíssim sobre l'evolució de les aquàtiques cinegètiques en el Prat de Cabanes per Roma. Hi ha hagut molt de polit, molt de polit, en els caçadors, allà en el Prat de Cabanes, d'acord? I feia falta un article científic que d'alguna manera denunciara la barbària que s'està fent. La barbària que s'està fent en el Prat de Cabanes per Roma en les aquàtiques. És a dir, en les anàtiques. Anem a dir-ho així, bàsicament. El que comença en convidat per a que foren els propis caçadors conscients del que estaven fent, els hem convidat a que vinguin a nosaltres a censar, per a que ningú pugui dir que nosaltres ens inventem els censos. Perquè ho pot dir, claro, és que vosaltres vos heu tret els censos de la mànega i ara es foteu així per tots els costats, no? No, vinen i compten els dos junts. Vinen i compten els dos junts. Òbviament se van negar. La qual cosa ja és més denúncia perquè és clar. D'acord? I aleshores, se van fer tots els censos, abans de la cacera, Miguel fa tot el seguiment durant tot un any, i és curiós que, en el moment que comença la cacera, allí no queda ni Cristo. El primer dia va tot a l'aire. Va tot a l'aire, el coll verd, va tot a l'aire del cibert, se carreguen les fotges, allí desapareix tot. I és una paradoxa, és una paradoxa, el fet que el propi Ajuntament de Torreblanca, en aquest cas, i de Cabanes, vulguin donar un valor turístic al Prat. Com pots donar un valor turístic al Prat si mantens durant 4 mesos a gent armada allà dins? És incompatible que vagi un turista al Prat, jo estava cada alemany, tant per Península com per Orpesa, en hivern hi ha molts alemanys, no? Que vagin per allà passejant i veient dos dils. Això és una paradoxa absoluta. I és un cop que resulta dramàtic per les anàtiques, fins i tot que les anàtiques, la manera que tenen de fugir és que se metren al mar. O sigui, estan les anàtiques dins de l'aigua, dins de l'aigua salà. Però dins de l'aigua, si et foten un costat i vas a l'altre, d'acord? I l'estudi s'hauria de fer canvis per a la gestió del parc. Afortunadament ha canviat de direcció, d'acord? I pareix que estigui apuntant coses positives. Més, tenim allí una altra cita, de seguit en aquest cas, i el que se cita així en dos casos, sobre malacologia, sobre aquest tipus de caragols, és que venen, degut a la globalització, d'acord, estan invadint les nostres costes, d'acord? Amb tota la problemàtica que això suposa, per exemple, per als arrossats de l'Albufera de València i del Delta de l'Ebre. Entesos? Doncs bé, el canal de Suez ha fet el que ha fet, d'acord? I animals que provenen i venen en vaixell. Els bitxos venen en vaixell, s'apeguen a la costa i el vaixell que creuen, que fa cap al port de Barcelona, al port de Tarragona o al port de València, ja tenim el cap aquí. La globalització porta aquests problemes, d'acord? I el que fa la ciència és, d'alguna manera, denunciar i ser fet, que apareix una espècie al·lòctona, d'acord? Ahí entra el concepte d'autòctona i al·lòctona. Quan apareix una espècie al·lòctona, tenim un problema. És igual que sigui en forma de caragol, és igual que sigui en forma d'au, siguin els pericos i les cotorres, siguin els pericos que estan mitjits, d'acord? O l'estil de Melcoda, el nostre careta de Ranxa Xicotet, que es fica en forma de tortuga de Florida, en forma de carac roig americà o en forma de campuixa americana. Tot això fa tot mal. I ara vull pensar si ara, l'altre dia va haver un enrenou perquè algú va fer la broma de dir que havia propietat una víbora amollada a Perú, d'aixes grans, de les verinoses, no de les d'ací, no? I van molt un cacau i van dir mentida. Se va muntar el cacau ràpidament per internet, això del Facebook de Notamó. Doncs bé, aquesta és una espècie, veus, en aquest cas, procedís de la Mar Roja o de l'Oceà Índic. Aquesta també és un altre bivalve, una altra petxina, i s'ha adequat al Delta de l'Ebre, en tota la problemàtica que això està portant. Si voleu fer cas d'una petxina dels que tenim així, problemàtica, la tenim en el Pantà del Sitjar. D'acord? Petxina cebrada, o sigui, el mejilló cebra. Tenim un problema que està embossant totes les canonades i això després s'ha convertit en milions d'euros. Perquè ja queda desembossat. Ja queda desembossat. D'on ha entrat això? La globalització. Pot vindre
en la bota d'un animal, perquè els ous són quasi microscòpics, d'acord? O en la bota d'un pescador, d'acord? I ahir tens ja el mitjor ixe, i ara veure qui té nassos a llevar-lo del pantal desitjat. I ja plegat, baixa la desembocadura del Millars. Òbviament. No pot ser d'una altra manera. Això està recantat, d'acord? O sigui que tot el que són introduccions, tenim un problema. Bé, més. Entesos? Repetim el mateix, fixeu-vos d'on, des d'on apareix l'espècie. O sigui que és autòctona, d'acord? I creu a la Mediterrània acompanyada bé dels vaixells, ni més ni menys. O bé en barco o bé en avió, però bé, d'acord? Bé, s'ha de l'abric i no té més misteris. Diu que està colonitzant la part occidental de la planta, dos tipus de cabanyinesians, d'acord? Però el mateix grup de botànics, hauríem dit que apareixia un parell d'articles o tres sobre botànica. Es discutís la nomenclatura de cabanilles, això és prou freqüent a nivell científic, d'acord? El posar en dubte, el bateig que en el seu dia va posar-ho, d'acord? I ara es reconsidera per què? Perquè ja n'hi ha més aparells, la ciència ha evolucionat més, es treballa més a nivell genètic i això descobreix noves coses, correcte? Bé. A més d'això, la revista té ressenyes bibliogràfiques. En aquest cas, es presenta un llibre que cobreix un buit i és una guia completa d'escargols terrestres. És molt interessant, ja ho tinc jo aquí. Després, una actualització d'una obra publicada el 2007 d'elements de botànica popular. Era divulgat en públics generals. És a dir, això ho tenen les revistes també. D'acord? A part de les revistes, haurem llibres interessants que durant aquest període s'han publicat i que són factibles de... Ah, se fa la ressenya bibliogràfica, però si algú l'interessa. Més, en aquest cas, s'ha fet un treball, Patricia, ahir estava dient nosaltres en la xerrada, va fer una traducció, no sé, que va ser el llibre de Sales, és un llibre, és una monografia molt general, divulgativa, sobre, en aquest cas, sobre les aus, i així sobre ous. I ara la gent s'ha dedicat tot, a més, fixeu-vos que s'han fet les quatre xerrades, una la va fer Emilio Laguna sobre botànica vanilles, el primer mes de febrer, la segona la va fer jo, un enunci d'alguna manera, que és el que ha ocorregut en 30 anys en l'espècie que jo seguisc, i és una davallada important que està tenint. El Prat de Cabanes Torre Blanca era el paradís ibèric de la Boscarra Mostatxuta, és el llibre del Parlar de la Portada, i ara, de 400, ens hem quedat en 150 parelles, tot el Prat de Cabanes, i ha deixat de ser ja el paradís. El tema està en averiguar el per què, això perquè ha ocorregut, d'acord? I ha ocorregut per diverses circumstàncies, algunes provocades per la pròpia administració, d'acord? Perquè no s'hi va ocórrer més en el 94 que drenar les sèquies. Drenar les sèquies del Prat, una antica rosada, es posen a energetjar les sèquies i aleshores què fa l'aigua? Corre més de pressa. I n'hi ha una sèrie d'espècies que són d'aigua blanca que en el moment que desapareix l'aigua, desapareix l'espècie. Això és el que li va passar. Però a més d'això, el Prat de Cabanes Torre Blanca, gràcies a les aportacions dels caçadors, el cremen quan es dona la sang, simplement. O sigui, perfectament poden la nit de Nadal, a les 12 de la nit, li foten foc en l'aire aquests pocs nassos, i aleshores és fàcil que 300 o 400 hectàrees d'oest a est se'n vagin sense cap problema. I el Prat només té 800 hectàrees. D'acord? I aleshores què passa? Els polítics diuen, no passa res. No passa res perquè la vegetació anual que té el Prat de Cabanes Torre Blanca creix abans. Si tu cremes en el mes de gener, no passa res. Però el mes d'abril torna a eixir tot nou. Però resulta que la punyetera Boscarra Mostatxuta costa 9 anys en tornar a entrar a criar en la zona cremada. D'ahir que és tan exigent en qüestions d'hàbitat, per això és un animal vulnerable catalogat a nivell ministerial. D'acord? I això és un problema. És un problema seriós. Això n'hi ha que dir-ho, n'hi ha que dir-ho, n'hi ha que escriure-ho. I hi ha que dir-li a l'administració exactament què és el que està fent. Perquè hi ha tantes pressions en el tema de l'aigua que diuen els llauradors. És que si el Prat està molt alt, afecta les arrels d'oliveres tarongers i d'oliveres que per les plantes. Planta verdures. Això és primer, si l'ou o la gallina tenim un problema. Llavors estan
tan simple com passar una comporta que té quatre dits només. Quatre dits de nivell arreglen la supervivència d'una espècie. I són coses que s'adapten, que no s'adapten i que estan preparant. D'acord? Doncs bé, ja va ser la Montserrada. I l'última, va fer Miquel un viatge extraordinari per les aus des del punt de vista de l'evolució, de com les aus provenen dels dinosaures, va informar, no?, uns llibres molt interessants, actuals, de com les aus venen dels dinosaures i com han acabat ara, correcte? I com la vida es remunta al mar, d'acord? Bueno, i finalment, doncs, ahir Francesc Xavier Roig va fer una xerrada excel·lent sobre els tsunamis, va ser a casa nostra. I després, això és la revista que tenim així, el número 8 de la revista, si voleu alguna curiositat o alguna cosa més, això és el que tenim. Aurella, i molta part, que hi ha onda, pesos, que apareixen aquests animals d'aquest tipus, és molt freqüent. Coses, curiositats. Mira, hi ha un abocador. Del nord.